Us agraden les sorpreses? Quan llegim una novel·la, ens expliquen una història o escrivim una narració, busquem sempre un element inesperat, imaginatiu i sorprenent perquè els receptors no perdin l'interès i mantinguin l'atenció fins al desenllaç. S'assembla als platerets o al bombo de l'orquestra. És un xoc i els treu de la monotonia. Però no us penseu que n'hi ha prou només amb un bon factor sorpresa. La tria dels personatges, el lloc, l'espai i el temps i una bona trama ben lligada ajuda a escriure, escoltar o llegir i gaudir d'un bon text narratiu. Una bona narració ha d'encaixar tots aquests elements per tenir ben enganxat el lector o a l'oient. Segur que recordes algunes històries que et van impactar. Sabries dir per què?